Hola, vigileu, hi ha arribat a les terres gironines l'estafa de la revisió de matalassos. Et truquen, diuen que són d'una empresa, en aquest cas del grup Ivo Group, no sé si fan passar per aquesta empresa que existeix i està a Barcelona, i ofereixen els serveis de revisar-te el matalàs, de desinfectar-lo d'àcars gratuïtament, a canvi de donar-se a conèixer els seus serveis. Aprofitant que estan a Bescanó, doncs oferien passar per casa teva a revisar-te. Buscant informació he trobat que això era una estafa que ja havia passat a Sabadell i altres llocs, que t'ofereixen revisar-t'ho gratis, posen l'excusa de que han trobat molts acres i s'ha de desinfectar bé a l'empresa i que se l'emporten temporalment al teu matalàs i et deixen un de temporal, que és d'una qualitat molt més baixa. A part de que poden demanar les dades i estafar, i fins i tot s'han trobat amb robatoris en alguna casa. Per tant, vigileu, no els contesteu, no els hi feu cas i no els deixeu entrar a casa.